Bona tarda a tothom. En nom de l'organització Motoristes per Barcelona, m'agradaria primer de tot agrair la presència del públic, dels alcaldables, les alcaldables, en especial avui al públic tenim entre nosaltres a Sete Gibernau, Emilio Alzamora, tenim a Jaime Alguersuari Júnior, Jaime Alguersuari Sènior, Anes d'Or, el RAC, gerents i representants de marques de motos, tallers, botigues d'accessoris, els mitjans de comunicació i en especial volia fer un agraïment a en Jaume Alguersuari per la seva entrega personal, la seva experiència d'una vida plena d'èxits i de reconeixements. Un fort aplaudiment, sisplau. I sobretot a tothom que ha fet possible aquest acte. Un acte únic a Europa. Mai abans a Europa la societat civil de cap país europeu havia reunit a 5 candidats a l'alcaldia de les formacions polítiques amb representació municipal per defensar la utilitat de la moto com a part de la solució a la mobilitat d'una gran ciutat com és Barcelona. Motoristes per Barcelona constitueix un moviment reivindicatiu, però partim d'una premissa que, al nostre parer, ha de regir la mobilitat a la nostra ciutat. Ordre i defensa del vianant. Motoristes per Barcelona, representant a més de 300.000 usuaris de la moto censats a la nostra estimada ciutat i que per primera vegada a Europa diuen: els motoristes volem ser ben tractats perquè la nostra aportació a la mobilitat ho mereix i aquesta ciutat ho necessita. El sol fet que avui estiguin pràcticament la majoria de caps de partit amb representació municipal és un orgull que marca un abans i un després a la història de la societat civil d'usuaris de la motocicleta a Barcelona. L'Ajuntament de Barcelona tindrà la possibilitat de liderar l'adaptació de les grans ciutats occidentals a la nova mobilitat, basada en l'ordre i, en conseqüència, en la defensa del vianant i una gradual adaptació a la reducció de les emissions. Consolidarà un model de convivència que serà seguit per altres grans ciutats. Pot semblar estrany que una plataforma en defensa de la motocicleta defengui la insistència d'una legislació municipal ordenada i, en conseqüència, la defensa intensiva del vianant a les voreres. Té la seva lògica perquè els membres d'aquesta plataforma en defensa de la moto a Barcelona donem percebut i reconegut el reconeixement i la valuosíssima aportació de la moto a la mobilitat de la nostra ciutat. Més de 300.000 usuaris de la moto efectuen més de 500.000 de trasllats. Les característiques de la nostra estimada Barcelona fa que sigui una de les poques ciutats al món a mida de la moto. És una gran sort. La moto forma part de la solució i no del problema. Som el cor que fa bategar la ciutat, que ens permet ser una ciutat tan dinàmica. Moltes gràcies i benvinguts.